De l'11 de març al 10 d'abril es podrà tornar a gaudir de les jornades gastronòmiques del Corder a la Terra Alta després de 2 anys d'aturada per la pandèmia. Hi participaran 15 restaurants amb menús que seran maridats amb oli de l'adob de la Terra Alta i amb vi de l'adob, Terra Alta. La presidenta de l'Associació d'Empresaris d'Hosteleria de la Comarca, Anna Mirallés, ha animat a la ciutadania a gaudir dels menús amb Corder. Doncs emplacem a que a partir del dia 11 de març i fins al 10 d'abril poguéssiu vindre a la Terra Alta, no només a gaudir d'aquests menús gastronòmics que us hem preparat amb el producte estrella ser el Corder, i a més us regarem en un bon vi de la Terra Alta, la nostra garnatxa, i com no, un bon oli. O sigui que, a part de tot això, també us encoratgem a que féssiu també aprofitar el viatge, fer estada a la nostra Terra Alta, poder gaudir d'aquest paisatge que tenim tan preciós ara, els ametllers florits, natura, gastronomia, vi, oli. No hi ha millor pla ara mateix que poder vindre a la Terra Alta a degustar d'aquests menús que, bueno, ho rebrem a casa, com sabem millor fer, cuinant, en carinyo, en amor. En la mateixa línia s'ha pronunciat el president de l'adob de l'oli de la Terra Alta, Josep Pere Colat, qui ha posat en valor els productes i la gastronomia de la comarca. Terra Alta, turisme, gastronomia, els productes, tot el que fan els nostres pagesos i pageses del territori, evidentment quan els forasters venen, és un plaer poder disfrutar, sobretot del fantàstic paisatge que tenim, sobretot la cultura i, evidentment, la part més important, la gastronomia, que després d'haver fet turisme per la comarca he pogut assentar una taula i degustar els productes, en aquest cas el corder, acompanyat del nostre oli, evidentment doncs ja és satisfacció màxima. La presidenta del Consell Comarcal de la Terra Alta, Neus Sant Romà, ha remarcat que aquestes jornades dinamitzen l'activitat turística. Enfoquem unes jornades gastronòmiques molt vinculades en un turisme que també podríem englobar davall el paraigües de la Reserva de la Biosfera, on posem en valor tot el que és producte de quilòmetre zero, producte agroalimentari, espais naturals, paisatge, a la pagesia, com no pot ser d'una altra manera, i als espais de la Batalla de l'Ebre. I si al damunt el turista pot aprofitar aquestes visites i aquestes jornades gastronòmiques per fer oleoturisme o enoturisme, doncs evidentment estem venent una comarca que és el que realment volem.